Només obtinguérem el solut, decidirem fer una curva de solubilitat i ho passarem a una gràfica. Estes foren els nostres resultats. Per al procés de cristal·lització utilitzarem aigua destil·lada 400 mil·lilitres, solut 200 grams. I per a pujar la temperatura gastarem o els metgeros d'alcohol o els calefactors elèctrics, fins 80 graus, que després refredarem ràpidament en un bol amb aigua a 50 graus. Deixarem cristal·litzar durant una setmana. Este va ser el resultat de la nostra primera cristal·lització. Per a la segona cristal·lització, per a que es quedés el cristall, vam utilitzar un pot de galletes. En la tercera cristal·lització, el que vam fer va ser augmentar el solut, que vam gastar 250 grams, i l'aigua destil·lada, que vam gastar 500 mil·lilitres, i ens va eixir un cristall totalment diferent. L'última cristal·lització és la que hem utilitzat per al concurs.